bon dia i benvinguts a la conferència de Carles Santos. En primer lloc, voldríem agrair, és una persona evidentment molt ocupada dins de la seva trajectòria, inclús ara està preparant una exposició en la Universitat de València, Carles Arnau, que el dia 25 d'este mes fan la inauguració. I bueno, ja ha tingut un hueco, con lo cual donar-li les gràcies a que pugui compartir aquests moments en nosaltres, parlar de la seva obra, de la seva trajectòria com a músic, com a persona de teatre, i per tal que conegueu una miqueta la seva trajectòria, farem una breu biografia d'ell. Carles Santos neix a Vinaròs en 1940, músic de formació clàssica i des de 1978 es dedica exclusivament a la composició i interpretació de la seva pròpia obra. A part de la producció musical, hi ha una sèrie d'obres que per les seues característiques pluridisciplinàries són presentades en l'àmbit teatral. Les més significatives poden ser Arganxulla, Arganxulla, Gallac, de 1987, Tramuntana Tremes, de 1989, La grenya de Pasqual Picanya, de 1991, Asdrúbila, de 1992... L'acusem? No. Sí? Ja estic aquí. L'última, l'últim paràgraf. Diu, Carles Santos ha rebut diverses mencions de la seva labor i projecció artística. Per exemple, el Premi Ciutat de Barcelona, la projecció internacional, en 1996, Premi Ciutat de Barcelona Música en 1993, la Creu de Sant Jordi, de la Generalitat de Catalunya, en 1999, el Premi Nacional de Composició de la Generalitat de Catalunya, del 1990, i el Premi Nacional de Teatre en el 2001, també de la Generalitat de Catalunya. Medalla d'or del Cercle de Belles Arts en el 2007, millor obra parateatral del 2008 per l'Associació de Crítics de Barcelona, per Brossa lo Brossas de Brossot, en el 2008, i la medalla d'or de la Universitat Jaume I de Castelló, i en tota la seva trajectòria ha rebut diversos premis, MAX i el Premi Nacional de Música en el 2008, con lo qual veiem que la trajectòria de Carles Santos és realment impressionant. És un dels músics final del segle passat i principis del XXI més important de la nostra actualitat, de la música d'avantguardia, i explicarà la seva obra i simplement agrair-los que pugui estar avui entre nosaltres i explicar la seva trajectòria. Gràcies per venir. Hola, bon dia, què tal? No és la meva especialitat, ni tan sols una ensenyança, no he fet mai a la vida, però això passa de quan a quan, i és bo, és saludable, trobar-te amb gent amb una diferència d'edat tan enorme i tot això que produeix un efecte que seria una altra conferència, més baix del disseny. I a part d'això, te preguntes una mica què pots dir amb una audiència així tan numerosa, tan jove i potser expectant, esperant que digui qualsevol cosa, no sé quina. Però la veritat és que jo pensava que diria, i jo penso que podem parlar de coses que no són massa habituals, vull dir, podríem parlar de música, podríem parlar de no sé què, i agafar una obra, fer un anàlisi, hi ha 50.000 possibilitats. Però hi ha una, com ha dit José Ramon, jo també vinc de l'acadèmia, encara que no ho paregui, per l'obra d'això vinc de l'acadèmia. I soc un defensor de l'acadèmia. Jo crec que la gent que estudia música, ja sé que hi ha deficiències, hi ha coses que no funcionen i que no sé quantos, però jo crec que s'ha d'anar a l'acadèmia. L'acadèmia és indispensable amb tots els defectes que evidentment no els té. Però en té alguns que en són especialment complicats i que són negatius, són molt negatius. Per exemple, dins del món de l'art, per exemple, la plàstica en general, vull dir, la gent sap el que hi ha. Vull dir, sap la història, diguem, de la seva pròpia
de la seva pròpia trajectòria la coneixen, saben què és. Els agradarà o no, o abandonaran o no, o repudiaran o el que sigui, però en canvi el músic hi ha coses que no se saben, no? Hi ha coses que no se saben. Jo vaig tindre un amic i diversos amics, però sobretot un que em va pervertir en aquest sentit i em va ensenyar a observar coses que no són tan habituals en el món de la música. Tots sabem el que és un piano, i que és un violí, que és una flauta, tot això és fàcil, però vull dir, hi ha coses que passen dins del món de la música que no són... que jo vos ho diré ara i a mi me diré, este tio no rulla, això no és possible, això no té cap importància. I doncs jo us explicaré 3 coses que jo això ho vaig veure i de les 3 n'hi ha 2 que he vist, 2 els he vist i són coses que perteneixen molt a la música, formen part de la música, però no trobaràs cap història de la música que t'expliquen aquest tipus de coses. I podràs trobar... No sé, en la història de la música millor te trobar una sorpresa que hi ha moltes coses molt normals que no apareixen, però jo les que jo vull explicar, perquè són d'aquestes coses que estan a l'alcance de qualsevol persona. Això també és una... Estic parlant molt en general i jo mateix m'armaré un lío i aniré una mica a buscar el contingut de totes aquestes coses. Jo tot això ara em remetiré als anys 70, i als anys 70 jo ja tocava bé el piano i havia fet vida, estava fent vida de pianista i amb molta atenció a la música contemporània. Considerava que així com se toca els compositors tradicionals, també es tindria que tocar els compositors que no són tan tradicionals, que són joves, que estan començant, vull dir, viure una mica la música d'aquesta manera. Però aquesta és una part normal i tan normal que vull dir que qualsevol... No sempre és així, però tenen la possibilitat d'observar. Però jo me'n vaig anar, perquè havia sentit que passaven coses, que tal i qual, completament noves, i me'n vaig anar a Nova York. I em vaig instal·lar allà i em vaig posar a viure allà, vaig viure 3 anys i mig, i vaig anar seguint una persona, un compositor, que potser l'he sentit nombrar, potser no, però és un compositor, John Cage, l'he sentit parlar, no? Tu has dit que sí. Doncs vaig anar detrás d'esta persona i vaig anar a veure, era un moment de molta efervescència, de molta d'això en aquell país. Hi havia una avantguàrdia totalment diferenciada de l'avantguàrdia europea, que podrem aquí l'encapçalaven el Stockhausen o el Boulez, aquest tipus de compositors així, i en contraposició a això, als Estats Units hi havia tota aquesta escola, el Fluxus, van sortir moviments, la dansa contemporània, el cine independent, coses d'aquest tipus. I, doncs allí vaig estar allà i jo vos explicaré, per exemple, un compositor que si busqueu a internet segurament el trobareu, que es diu Lamont Young. És un home que ara està jubilat, però és professor de la Juilliard. La Juilliard és una de les acadèmies de música més famoses del món i era un home que venia de l'acadèmia també. O sigui, era una persona que havia estudiat, havia fet tot el procés, era compositor, i un compositor reconegut, o sigui, tenia tot sembla que tocava el piano, vull dir, cap problema, tot normal. Però tenia una obra, una obra per la qual és la seva obra, se'l reconeix quan diuen Lamont Young, ja diu, és aquella obra d'això. I ara us ho diré i no ho sé, vull dir, va ser l'obra que, diguem, la va rescatar i la va posar en un lloc que és irrepetible, o sigui, una altra persona no la pot fer, vull dir, només la pot fer ell, vull dir, però implica un compromís amb la música, per exemple, que és una cosa que jo, per exemple, se nota molt, no? Veus, hi ha gent que toca molt bé, inclús, que toca molt bé,
t'estic sempre mirant a tu, no, perdona, que t'ho prenc malament, però sempre acabes fixant algú, no? Vull dir, t'ha tocat a tu, ja variaré. Pues aquesta persona tenia esta qualitat, no? I l'obra en si és curiosa. I va decidir un moment de la seva vida, una persona que tenia família i tot això, i va decidir un moment de la seva vida de triar una nota. Mira que de notes n'hi ha, no? N'hi ha moltes. Hi ha ple mils de notes. Cada dia posaven mils de notes. I ell va agafar, em va rescatar una nota, que jo no sé, ara no recordo quina és igual, és una nota, i entonces ell va decidir viure amb aquesta nota. I entonces tu anaves a casa d'ell i hi havia com l'aire condicionat, però era una nota, pujava al cotxe, portava això. Anava a un concert, posava un auricular a l'orella i l'altre sentia el concert. Anava a qualsevol manifestació o el que estigués, ell estava... Bueno, ell va prendre aquesta decisió, vull dir, viure, l'important és això. Per exemple, nosaltres, la majoria m'imagino que som músics i d'això, toquem no sé què, toquem millor, podem tocar fantàstic, però altra cosa és agafar un compromís vital amb una nota. El que no es pot fer és una altra... No dir, no, ell que viu amb un re, doncs jo viuré amb un fa, no? Vull dir, no. Vull dir, aquesta obra només existeix, aquesta obra és l'única i és un senyor que morirà, s'ha fet una fundació i l'enterraran amb la nota. O sigui, la nota, diguem, segons diu ell, és per arribar a l'eternitat, per viure sempre, és eterna, vull dir, no morirà mai, ni jo tampoc, ell tenia totes les teories, però vivia en una nota. I bueno, tu parlaves amb ell i ell sempre tenia un espai i tu senties la nota. Jo no sé si ho trobeu interessant o no ho trobeu interessant, vull dir, és un compromís únic, però aquest senyor, per exemple, és conegut i figurarà, com he dit abans, consulteu a l'internet, figurarà com un compositor de tal i que qual no sé què, millor ni parlaran de la nota, no parlaran de la nota, però és un compositor conegut i tal i que qual. Però el fet és que, diguem, això no sabrà, és difícil, no? Vull dir, diràs, per què serveix això? Bueno, serveix per moltes coses, no depèn de quin estat esteu de la vostra vida i dels vostres coneixements, però vull dir, el compromís de dir, és un home que sap molta música, en sap molta de música, però finalment el que ell, diguem, finalment se'l reconeixerà i ell mateix haurà donat tota la vida. Imagina't que vius, que el teu pare és un senyor que viu amb una nota, no? I ja comencen a haver problemes, poden haver problemes familiars inclús, no? Vull dir, viu la dona, millor de dir, bueno, la nota o jo, no? Vull dir, poden haver 50.000 històries, no? Però vull dir, és una actitud que jo la trobo interessantíssima i sempre que me trobo en una situació com aquesta procuro explicar-lo, no? Vull dir, perquè hi ha molts, els llibres d'història de la música, hi ha moltes coses, però, diguem, el que hi ha una persona que es dedica la seva vida i tota la seva energia, tota la seva intensitat i tota la visió del futur que ell pugui tindre dins d'ell, tot ho dedica amb una nota, no? Amb una nota que encara hi és, perquè jo per el que sé, sempre que sé d'algú que ve, però encara està viu, vull dir, la nota encara continua, tot continua, han passat anys. Una altra proposta que vos faria és una obra del John Cage, i com totes les obres del John Cage tens la llibertat absoluta de transformar-les de la manera que tu cregues més convenient en les circumstàncies en què tu te trobes. Entonces, és una altra actitud, és una altra forma de viure les coses, no? En el fons, encara que no ho paregui, estic parlant de música. No sé si us ho pareix o no, però sí.
I llavors, aquesta és una altra, és una ciutat alemana, diguem, d'uns 50.000 habitants, que estos tenen òperes i tenen teatres de l'òpera, o sigui, ciutats tenen aquell nivell, que quan acaben de dinar poden fer un quartet de corda i toquen per estar tranquils, i és un altre món. Doncs hi ha una ciutat que té una obra del Cage, per exemple, del John Cage, que deu tindre un regidor de cultura molt enterat, i que ha gestionat la situació, que és un concert que durarà 11 anys i en porta 6, me pareix, i no para mai nit i dia. És un lloc a la ciutat que hi ha un acord, és un acord d'orgue, i que canvia com unes 2 o 3 vegades anual. I entonces, doncs, bueno, deuen tindre un compromís, perquè si hi ha eleccions com aquí, bueno, i aquí hi haurien altres perills. No sé, dudo jo m'imagino Benicarló o Vinaròs així, no me'ls m'imagino amb una nota, amb un acord durant 11 anys, no? Vull dir, doncs ja porten 6 i faran els 11 anys i tal i qual, a millor hi haurà eleccions pel mig, no? I no s'interrompirà, vull dir, deuen tindre uns acords ja previs i durarà els 11 anys i totes aquestes coses. Que aquí doncs és aquest tipus d'obres que s'introdueixen coses de la vida normal. Aquest senyor posa una nota que vull dir, com si sigués un d'aire condicionat, este fa un concert que podria ser un concert millor de 6 minuts, i resulta que l'ha convertit en una cosa de 11 anys en la qual participen diferents generacions i li dona. La ciutat és conegudíssima per la gent de la música, perquè és aquella ciutat on hi ha uns acords d'això d'orgue que perduraran durant 11 anys, no? I després vos podria explicar moltes, però vull dir una mica per situar-me jo, perquè veieu, jo me vull situar una mica també en relació al que veureu que projectarem una cosa. Vull dir, és aquestes coses que ocorreixen al voltant de la música, que molta gent no sap si això és música o no és música, però la gent veu que música és una sala i no sé què, surt a saludar i comença a tocar i tal i qual. I, bueno, doncs jo en tinc una altra preparada per això, que aquesta sí que la vaig veure, estava allà, i era una platja, i hi havia com una platea, tot de butaques, com aquí, tot això, amb un públic, i va sortir, bueno, tot això era un quasi nit, allò quasi no era la nit, però jo me'n recordo, això estava molt bé, i era una platja, va vindre la gent, vam seure, vam fer això, vam col·locar tots, i llavors va sortir un director, va saludar el públic tranquil·lament, i llavors es va dirigir, es va girar, aquí està el mar, llavors es va encarar al mar, això estava allà, i va començar a dirigir el mar. Va dirigir el mar durant, no sé, 2 hores o 3, no me'n recordo, però va estar dirigint el mar, tot això, o sigui, el mar era l'orquestra, era la música, o la música era ell, la música és el públic que accepta una proposta, que no l'acceptes, estàs així te'n vas, però si l'acceptes, i entonces veus el mar que està, diguem, que es mou, que es transforma, i hi ha un senyor que capta aquest missatge de la mar i el transforma segurament en música. Jo crec, jo vaig prendre-ho així, jo ho vaig viure així, no? I entonces, bueno, estic donant-vos impulsos, no? Una mica d'aquest tipus, però són de coses, per això el que he dit abans, que en el món de la plàstica se sap tot, no? Vull dir, per exemple, en el món de la música no se sap tot, ho sap que t'ho diu algú, però no sé si en un conservatori t'explicaran el de la nota o t'explicaran el del mar, o t'ho faran fer, diguem, anem al mar i a veure qui vol dirigir el mar, no? Vull dir, coses d'aquest tipus, no? Però és el dadaisme, el que correspon al món de l'art. El que és el dadaisme és el Marcel Duchamp, és aquell que va posar un orinal en una galeria d'art, automàticament aquell orinal se va convertir en una altra cosa, va deixar de ser orinal, però continuava sent orinal, però estava en una galeria d'art, i això li donava una dimensió. En aquest món, jo si sigués professor vostre durant un any, me dedicaria a descobrir perversions musicals, no? Podríem dir.
però això deu figurar a internet, això, però tampoc, a lo millor no. Vull dir, i és una part que jo crec que és molt difícil desenvolupar la part tradicional si no coneixes aquesta part. Aquestes coses que s'amaguen amb situacions o amb objectes o en jo què sé, o en falses perspectives, vull dir, jugar amb una subtilitat, vull dir, sortir d'esta mecànica meravellosa de l'acadèmia, que jo en això estic tractant de dir que l'acadèmia és necessària, però també és necessària que l'acadèmia se'n faci càrrec d'aquestes coses. Jo tinc la sensació que no se'n fa, i si no se'n fa ella, almenys fer-te'n tu, vull dir, perquè hi ha gent que sí que va pel món així, vull dir, que notes que fan coses que tenen, que s'equiparen molt més amb el que està passant, amb coses que estan passant, inclús tecnològicament. Jo lligo molt, jo puc lligar molt la nota, per exemple, amb una casa supermoderna, amb un concepte arquitectònic fantàstic, amb molta tecnologia de funcionament, inclús les relacions familiars. Tens un pare que viu amb una nota, no? Vull dir, com ho vivim això, no? Vull dir, a part de l'egoisme del pare, que deixa de ser el moment en què els altres entenen que això no és egoisme, que això és música, no? Per dir-ho d'una manera. I entonces, per no fer-me pesat i tot això, si voleu preguntar alguna cosa després, però ara vos suggereixo de fer mirar uns vídeos, hi ha de tot, hi ha coses, són coses meues, hi ha algunes d'elles dels anys 70, 80, 90, vull dir, que ja tenen anys, i són coses, la majoria d'ells ja veureu, són molt teatrals i algunes no, i després també ja he utilitzat, per exemple, bandes de música, no? Vull dir, tinc tota una obra que us sortirà una pel·li només una mica, que és una fatxada d'aquestes que estan fent obres, l'andamio, i està la banda de Llíria. Estan allà tocant d'allò, jo els dirigeixo des d'una grua i coses des de cimes de teatre musical també n'hi ha, però també hi ha una de 2001 músic, que això ho van fer a València, clar, vull dir, no sé quantes bandes hi havia, que era per inaugurar la Bienal, que era el 2001, llavors el 2001 músic, sobre coses així, però hi ha altres tipus de cases més dins del teatre, que és un llenguatge que utilitzo molt, gent de diferents disciplines, hi ha cantants, hi ha ballarins, hi ha actors, hi ha músics, hi ha una mica de tot. Està una moto de, no sé si surt aquí, una moto de trial i tot damunt del piano, vull dir, cremant roda, vull dir, tot això, una anècdota, si diem, va passar una altra cosa. Jo tocava el piano i quan va arribar el moment que vaig trobar aquest amic que em va revolucionar molt i vaig començar, és quan em vaig anar a Nova York, jo tenia un piano. Me vaig vendre el piano, me vaig comprar una moto. I després vaig tornar al piano per decisió pròpia, perquè antes estava al piano no per la meva decisió, no? Vull dir, i també allò de dir quan en quan comprar-se una moto no està mal, tampoc. I vendre el piano sobretot també. Bueno, passem al...
Penoso es que las mujeres duerman sin un buen cipote. No me pondré como una leona encima de su rayaquesos. Voleu aprofitar per fer-li alguna pregunta a Carles, ara és el moment. M'ha quedat alguna inquietud, alguna presidència, algun comentari? Sí, voleu fer alguna pregunta? Micro el tenim. Micro el tenim, perquè no m'ho he Pues yo Vale, per favor. no hi crec jo. Jo crec que amb el mètode, el treballar tots els dies, tindre una regularitat, que estigues bé, que estigues equilibrat, però allò això almenys jo no tinc, aquesta qualitat no la tinc. Confio més en el dia a dia. Començant a estudiar un conservatori clàssic, què te va fer decantar de arrencar aquesta nova? Pues les males companyies. Bueno, depèn, deuen haver escoles de tipo ja personal i després també l'ambient on estàs, vull dir, i tindre ganes una mica de buscar coses diferents i experimentar i buscar. Tot això em va costar molt els problemes inclús familiars, no? Quan venien els de la família per això, no confrontíem, no? Jo me recordo, així com ho resumiré, vam fer una obra d'aquest tipus així a Barcelona, estic parlant dels 70 si arribaven, jo tenia 20 i pico d'anys. I el crític de La Vanguardia va fer una crítica molt roïna, molt roïna. I entonces jo, un familiar de la meva mare, que és de Barcelona, va avisar a casa meva amb un pare que hi havia una mala crítica, d'això. Doncs mon pare no s'ho va pensar, se'n va anar a l'estació, va agafar totes les Vanguardies, es va portar un barranc i es va pegar foc. O sigui que era, allò vol dir, perquè el poble no s'entere d'això. Imagina't quina, això, el que veu aquí ja és, això, al principi van ser dur. I ara que realitza tota aquesta obra conceptual de totes les formes, no has pensat una vegada, ostres, doncs ja que he fet molta cosa conceptual i si faig una obra així mínimament tradicional, això... Bueno, és una decisió... Primer que ningú t'ho demana, no? Vull dir, doncs jo personalment, inclús si m'ho demanessin tampoc ho faria, perquè vull dir, bueno, és una... Per exemple, no sé si has vist que ha hagut una pujada de la Rambla de Barcelona amb una noia, no? Vull dir, això també era als 70s, 80s, això. Aquest sí que era el moment
era el moment de fer una acció d'aquest tipus, no? És com treure el piano al mar, no? Aquestes coses en aquella època, no sé, tu m'has parlat del Benito, no? Vull dir, eren aquest tipus d'accions, no? Inclús les del Benito que eren fortíssimes, no? Vull dir... Però... Ara per vull dir, què m'has preguntat? Que, no sé, és a dir, en cap moment de... No ho faria, perquè tampoc no té massa sentit. I això vull dir, hi ha una, no sé si heu vist, que hi ha una pujada de la Rambla i després el Passeig de Gràcia de Barcelona, que hi ha una noia damunt del piano i jo espentejant, una altra època, ara no m'ho deixaria, als 2 minuts vindrien 2 guàrdies d'allò, tindrien, antes ni demanaves ni permís, te posaves al mig de la circulació, però també era la circulació que havia en aquell moment, allò és real, el Passeig de Gràcia és real. Ara fa com 2 anys vaig fer al revés, m'ho van acarregar, no? I ho vaig fer, ja no era el moment de fer-ho, però ho vaig acoplar a això. O sigui, el piano sortia de dalt de la Rambla de la plaça de Catalunya i anava cap a baix a la mar. O sigui, el piano al revés. Però dalt del piano havien dos persones, un xic i una xica, i llavors ells feien l'amor mentre jo baixava. Jo seguia fent força, com d'allò, hi havia 2 que estaven fent l'amor tranquil·lament, vull dir, això. Vam baixar tota la Rambla fins a arribar a Santa Mònica, vam entrar, era l'inauguració de Santa Mònica, no? Màxima, aquesta a mi ja em va doldre perquè no era el moment, ja no és el moment per transportar pianos i per fer coses d'aquest tipus. Ara estem reduïts en una altra circumstància, no? Vull dir, els missatges són més tecnològics d'alguna manera i d'un altre tipus. Jo un dia vaig fer un concert, però per entrar a la sala jo em vaig estirar a l'entrada, el just que era jo, i els obligava que em xafessin per poder entrar, no? Diguem una mica més en línia Benito, no? Una mica dura, vull dir, em va fer mal, vull dir, és una altra això, però vull dir, estava més ajustada al moment que no la piano que baixa, que ha pujat fa 20 anys que va pujar, ara baixa amb 2 tios que estan allà fent l'amor, vull dir, bueno, què vols que digui, vull dir. Però bueno, va ser la inauguració del museu i ja està. Tu estàs convençuda, tu estic mirant. Ens estem mirant tot el rato. Què més? El moment de dir-li a una cantant t'has de penjar d'un arnès o qualsevol d'aquestes coses, hi ha hagut... Ha canviat això també. Ha canviat, ara els cantants van al gimnàs, se cuiden, vull dir, els demanes qualsevol cosa i ho fan. Perquè antes els cantants eren molt estàtics, estaven allà plantats i no l'oïen, i ara hi ha directors que els demanen una mica com actors de cine, no? Els demanen coses d'això. Aquí surt un, l'Antoni Comas, que fa tot, vull dir, un tio que es prepara físicament i ha canviat també. No n'hi ha problema, no ha tingut mai... No. Bueno, estos també els conec i treballen en mi de fa molts anys, però ara trobaries molta gent que està disposada a fer tot i que, bueno, és que els directors han canviat, també teatralment tot és diferent i... Sí. Tens alguna marca d'autor que introduïssis en totes les obres? Alguna marca de què? La marca de la casa, com la introduïssis en totes les obres? No. Què és una marca de la casa? Doncs algo que sempre siga igual, es creu. Multimelòdic o algo com les creus, més o menys, treballa molt les creus. No, sí, però tindre una marca de la casa... No. Bueno, el que diu ell, no? Hi ha una època, ara ja no les creus, ja no això, però va haver una època, bueno, si has nascut en aquest país i tens l'edat que jo tinc i tot això, sí que ha hagut, diguem, a millor vosaltres a la vostra edat deu ser interessant saber millor aquestes coses, aquests símbols no vos diuen res, ja vull dir, perquè vosaltres no els heu viscut quan la cosa anava en sèrio, no? Llavors era un altre comportament, no? Ara, vull dir, ara ja tenen purament un valor estètic i jo les estic fugint molt perquè me venen per natural, però jo les estic fugint. Ara és una altra història. Home, sí que se veu.
escoltar. Aquí també ho heu notat, ràpid. Potser una lectura que no sigui massa... Però vull dir, bueno, és el dir tendències molt diferents, i també especialitats molt diferents, i complementades, inclús contradictòries. Ara estic preparant un altre i aquestes dones diferents, no? Una que estrenaré a través i és una història passada, és el dia seguint de la mort, no? I ja he estat amb una altra història, no? Però era molt agressiva, ho dic perquè està feta, no? Tenebroso? La molta eròtica. No tan força, tan estimulant, no? Una mica savi, No, fa anys havia gent que ho però ara al contrari, si no fas això, la gent ja sap el que és, ja ho coneixen, o sigui, i si no fes això, però bueno, després les coses que calmen no passa res. Mai has pensat en una classe del conservatori o en No sé si he fet bé o no. Però bueno, em vaig voler dedicar a... Si et dediques a l'ensenyança, t'has de dedicar a l'ensenyança. Si vols fer coses de xicos, necessites estar més lliure, això ocupa muntatge de 6 setmanes de muntatge. Hi ha un horat una setmana, vull dir, has d'estar molt disponible, no? Un cop d'estos a l'hora, és normal. Però a vosaltres no vos ha paregut molt raro? Jo un dia, ara no sé com ho vaig explicar, la José Ramon, que me vaig trobar en un institut de Barcelona d'estos bogudets, gent de procedència diversa, però molt que ja feia anys que estaven allà, no? I de la vostra edat. I vaig anar a veure'ls un dia i vaig pensar, ui, això és que provocarà d'una altra manera. I vaig portar un piano i vaig donar ferramentes d'aquest tipus i a Moreu. El tros més gran és així. Però és una... Jo, si dono ensenyança, que quan es faria una cosa de relació amb l'instrument, que a vegades és malaltissa i se sublima tot d'una manera una mica irreal, que quan en quan agafa un piano i hi ha pianos que són de... Pues que pianos que no els va costar 1.000 euros. Són pianos que venen perquè va ser un piano bar o un piano vertical i és molt bo perquè la gent s'expressa, hi ha qui no pot, hi ha qui realment disfruta molt, hi ha qui mira com els altres fan però ell no vol fer, vull dir, hi ha moltes possibilitats. Però bueno, és una manera de saber, si comences la classe amb un professor que comença així, pues ja estàs a punt de passar en el seu bany. La última. La última, que primera matina. A usted, es decir, ¿usted ha recibido de alguna forma la opinión que tiene acerca de esto la Iglesia Católica? Ya no tienen ni el nombre. No. Porque vamos, solo un cura. Y le interesará poco. Yo tengo una obra que es 50 maneras diferentes de matar a un cura. Y las 50 maneras son
son posibles, son realizables, quiero decir, se pueden hacer en una clase también así. Y nada, el cura de mi pueblo lo vio una vez en la televisión y bueno, nada, quedó encantado y me dio ideas incluso. Esto ha cambiado mucho, antes no era así.